Hola, bones a tothom. Soc en Berto i vaig conèixer la IAEDEN l'any 91 i des d'aleshores he participat en campaments, camps de treball, sortides Ordesen, aigues tortes, camps temàtics, amb un munt de gent, he conegut molta gent, ha sigut molt divertit, molt genial. I bé, ens hem embolicat amb tota una història que el dia 7 de maig, si tots voleu participar-hi, sereu benvinguts. Jo hi seré, espero veure-ho. Fins ara.